Començo amb una cara bé. L'altre dia vaig tenir un somni, tothom em comprava o em robava els discos i de cop i volta sortia les notícies, primer una hora, després tot el sant dia. El dia que vaig conèixer l'Scarlett, estem parlant de l'Scarlett Johansson, va pujar a l'escenari amb mi i des de llavors tothom vol fer duets, trios i el que faci falta. Totes les noies que deien que era lleig, ara amb el somni diuen que sóc molt maco. Totes les noies que deien que era maco, ara diuen que sóc molt guapo. Malauradament, a mi no m'agrada la seva hipocresia. Tots els blogs parlaven de mi, especialment Pitchfork i NME. Sortia a les portades de les revistes. Malauradament, només era un somni. Quan vaig despertar, tornava sent Maurici de Missing Leech. Però sabeu què? Han passat 10 anys. Ningú em roba o em compra els discos, però he tocat a 21 països. I avui és un plaer poder estar aquí amb tots vosaltres, sense més dilacions. Ah, no he conegut a l'Scarlett encara, però us he conegut a vosaltres, que entre tots superem a l'Scarlett.